Ens podem seure aquí, que ja hem caminat molt. Sí, hem caminat bastant avui. Saps que te volia demanar? Per un tema que era el de la peatonització, que jo recordo que va ser una cosa que hi va haver un pot de renou. Vull dir que... Bueno, els dos temes segurament més polèmics de la legislatura van ser la revisió cadastral, que ens venien posades a Madrid, però clar, això suposava que tot augmentava amb impostos, i aquí va haver molt de rebombori. I l'altre tema polèmic va ser la peatonització del centre històric. Segurament perquè faltava perspectiva, en aquell moment, a la gent que tenia negocis per veure que la peatonització suposa menys negoci. I no va ser un tema fàcil, perquè gent del poble, que coneixes, que cada 15 dies la tenies omplit el saló de plens i que volien que aquest tema anés enrere i això. Però bé, jo crec que avui tothom està contentíssim de la peatonització. També va ser un punt important de canvi del centre històric, perquè va donar molta de vida. La meva por és que no arribi a morir d'èxit. No? Sí, aquesta és la por. Que no se converteixi en un lloc que més que de viure la gent és tot negoci. Però bé, jo d'aquest n'estic particularment orgullós, va ser un poquet el motor de tot el que s'ha d'acudir. I ara, en aquests moments, si diguéssim en els que tenen locals i tendes i bars que se volten enrere, seria terrible. Se negarien en redó. De fet, supos que això també, de donar aquesta passa, degués tot l'equip de govern que éreu... Sí. A més, jo que anava dins la candidatura com a independent, he de dir que em vaig sentir totalment respaldat per tota la gent que era militant, socialista, per els altres que feien coalició amb nosaltres, que eren de FDS en aquell moment, i va ser tota la legislatura, diguem que va ser un equip ben avingut, molt bé. Jo ho record com una època de molta feina, moltíssima feina, però també molt guapa. Fa un moment ens hem trobat amb una persona que ens reclamava que peatonitzàssim un dels darrers carrers que queden que passen trànsit. La gent ja està molt conscienciada que no han de passar cotxes. I, per tant, això és una feina que va iniciar, va ser complicada, però crec que la gent ho té molt assumit, que no han de passar cotxes. Jo crec que ja és un tema ja tancat, no? I ara el tema és a veure on és el límit entre la convivència de negocis amb el que habita en el centre històric. Exacte. Crec que aquí se resumeix tot. Sí, I això és un equilibri difícil, però que s'ha d'estudiar bé i s'ha de treballar ràpid, perquè la cosa pot arribar a desbordar aquesta situació. Bé, en definitiva, tot aquest tema de patrimoni històric i centre històric formava part d'una idea de poble bastant arredonida en tots els temes, turístic, econòmic... Hola. En Pere. Com esteu? Com esteu? Hola. Com va, Pere? Partim. Sí. Com ha anat? Bé, s'ha bé. Jo ara vos he de deixar, ja que ha vengut... Moltes gràcies, Toni. Ja que ha vengut en Pere, jo partiré. Ha estat un plaer. Vinga, adéu. Adéu.